La Barcelona de la segona meitat del segle XX, als anys 60, per exemple, és una ciutat que no té res a veure amb la ciutat que mig segle abans havien accionat els pobles del Pla de Barcelona. I per tant ja no és la ciutat de Ciutat Vella i de l'Eixample només, és una ciutat que, fruit de la immigració i de l'expansió urbana, està rebent molta població i aquesta població ha de viure en algun lloc. Hi ha tota una política de fer habitatge de propietat i és clar, se'n fa molt a Barcelona i Barcelona creix sobretot per les perifèries. Es fa ciutat, però a costa de la ciutat, és a dir, es fa agregats residencials sense fer equipaments, sense fer carrers, sense fer res, i per tant maximitzant els guanys privats i socialitzant les pèrdues. Va permetre superar un problema endèmic que era l'allotjament a gent que altrament no hagués tingut lloc, no? Efectivament, sense transport tan a prop, sense el que vulguis, però amb habitatge digne, cases correctes. La gent havia de treballar durant la setmana i durant el cap de setmana s'havia de fer la casa amb les seves mans. El Carmelo, Torrebaró, Sant Josep, Sant Vicenç, Vista Alegre, i per tant hi havia, nosaltres vam estudiar, més d'una trentena de barris fets d'aquesta manera. Per una persona que està ficat en aquest món era com una mena d'agressió permanent. Solament existia en una part de la ciutat aquest concepte de la meva ciutat, diguem, no? Era la ciutat de tothom, però no era de ningú en particular. Barracas del Carmel, Barrales del Montjuïc, barracas a tots puestos. Aquesta és la Barcelona que es vivia. I esclar, llavors aquí començaven a fer les primeres associacions de veïns. La falta de libertades y la falta de receptividad por parte de las administraciones de las necesidades se nos obligó a ser radicales. Es decir, conseguir agua potable en las casas implicaba tener que estar horas y recibir palos cortando las autopistas. A l'inici de la dècada dels anys 70, l'estructura social i urbana de Barcelona era complexa. Entre 1950 i 1975, l'arribada de migrants d'altres territoris de l'estat espanyol va fer augmentar la població de la ciutat en un 30%. A la perifèria es van aixecar a correcuita barris sencers sense cap tipus d'infraestructures ni de lògica urbana. Josep Maria de Porcioles, l'alcalde entre 1957 i 1973, es va convertir en la cara visible de la revolució immobiliària i especulativa en què es va veure immersa la ciutat. Alguns exemples. L'Eixample va començar a créixer en vertical amb la construcció d'àtics i sobreàtics i es va intentar posar en marxa projectes faraònics com el Pla de la Ribera, una promoció immobiliària que volia reformar la façana marítima de la ciutat, des del Besòs fins a la Barceloneta, i que va rebre més de 9.000 impugnacions. La ciutadania va dir prou i l'antídot contra aquesta especulació va arribar des del propi Ajuntament. El 1976 es va presentar el primer Pla General Metropolità, de l'enginyer Albert Serratosa.
El Pla General Metropolità del 1976, aprovat i conegut com a PGM l'any 76, és un conjunt d'instruments urbanístics que el que fan precisament és intentar reformar i actualitzar el pla comarcal que ja tenia la ciutat dels anys 50. El PGM del 76 és un esforç d'aturar aquest desmadre. Comença a posar una mica d'ordre amb el tema de llicències, comença a fer reserva de sòl per a les infraestructures i els equipaments. Els equipaments són els grans hospitals, els instituts, cosa que no hi havia. Tenir una visió global de la ciutat i saber que cada cosa que fem està lligada a d'altres i, per tant, cal considerar-les totes. I la reivindicació de la dignitat del suburbi, de la dignitat de tota la Barcelona, sense fer diferències entre centre i perifèria. El Pla Metropolità del 76, la principal virtut que ha tingut és que havia fet unes reserves de territori, hi havia hagut unes adquisicions, etc., que són les que finalment van permetre atacar l'operació olímpica quan va arribar el moment amb els recursos espaials necessaris perquè aquesta transformació realment fos efectiva, fos important i permetés donar la volta a la ciutat. La gent es pensa que abans, a l'època del franquisme, no es feia res, i no és veritat. És a dir, de fet, tota la gent que van fer la transició venint del franquisme. Això sembla que sigui políticament incorrecte, però en aquelles èpoques, a Catalunya, gent que inclús que estava amb el franquisme, treballava pel país. Totes les dinàmiques que després ha conegut Barcelona, inclosa les associades a les Olimpiades del 92, estan concebudes en el marc de l'Ajuntament franquista i per als mateixos que després assumiran el comandament de la ciutat. El 3 d'abril de 1979 van tenir lloc les primeres eleccions municipals. A Barcelona, el PSC va ser el partit més votat i Narcís Serra es va convertir en el primer alcalde de la democràcia incipient. El país es va transformar en democràcia amb un clima d'esperança i de ganes de que tot funcionés que ja m'agradaria que el tinguéssim avui. Tothom volia que la nova situació rendís immediatament i això era difícil. El modelo de ciudad no tenía una visión urbanística de cómo aplicar las directrices de un plan general metropolitano en términos de modernidad. Vam arribar a la conclusió de que havíem d'agafar una persona que ho tingués molt clar i que no tingués que estudiar o aprendre, sinó actuar. I vaig cridar l'Oriol i ens vam entendre en 5 minuts. L'Oriol és l'Oriol Bohigas, el director de l'Escola d'Arquitectura, que des dels inicis de la seva carrera havia teoritzat sobre la Barcelona contemporània per mitjà d'assajos i articles profundament crítics amb la política urbanística dels anys de la dictadura. Quan Narcís Serra el va cridar a l'Ajuntament, Oriol Bohigas ja era un dels arquitectes i urbanistes més respectats del país, un home que havia dedicat gran part de la seva vida a repensar la ciutat. Estava obert a fer una Barcelona nova, i una Barcelona nova volia dir més potent, més ben planejada, més criteri comú entre tots, la imatge d'una nova Barcelona moderna, característica d'una manera de treballar diferent de la fins aleshores. La importància d'Oriol Bohigas amb la consecució o per la consecució de la Barcelona actual, tal com la coneixem, és decisiva. Jo sempre dic que després de la figura d'Ildefons Cerdà em sembla que és el tècnic més important que ha tingut Barcelona i aquell que ha tingut una intervenció més decisiva. Bohigas és el pare, segurament, d'aquesta ciutat que vol créixer, que es vol rentar la cara i que a la vegada vol dignificar les perifèries urbanes. Una arquitectura moderna, hereva del moviment modern, però amb la que es fan palesos uns trets que són propis de la tradició arquitectònica local. Molt respectables i admirables, però eren dèspotes il·lustrats, diguem-ne, eren persones, diguem-ne, bueno, ja amb tots els respectes, però bueno, és el que es portava a l'època, no? Ells tenien clar el que es tenia que fer i despotisme il·lustrat i s'aplicaven. L'Oriol és un home que pren decisions, és un home que s'arrisca i que, per tant, a vegades s'ha equivocat, és evident. Però els seus encerts jo diria que compensen de llarg els seus errors.
Oriol Bohigas es va incorporar com a delegat dels serveis d'urbanisme de l'Ajuntament de Barcelona i va trobar-se amb un primer problema. El consistori no tenia la capacitat econòmica per contractar un equip d'arquitectes reputats que capitanegessin la transformació de la ciutat. Doncs la seva resposta per això va ser, des del seu bon coneixement de l'Escola d'Arquitectura, seleccionar una dotzena o una mica més d'arquitectes acabats de titular i posar-los a treballar immediatament. Entonces nosotros, a través de las directrices de Oriol Bohigas, que tenían esta visión de cómo manejarse en la realidad urbana de la futura Barcelona, lo que hacemos es crear una oficina en la plaza de San Miquel, número 5, las Engolfas, i nos instal·lamos allí. Precisament, com ens veiem com a bitxos raros, ens anomenaven els golden pencils, els làpices d'oro. O sigui, estaven una mica molestos de que de sobte 13 xavals, perquè eren molt joves, entressin allà, fessin els horaris fins les tantes de la nit. Bueno, era com una llibertat de la qual ells no estaven acostumats. I els hi van regalar la ciutat com si fos una mena de mecano, amb el que podien fer el que volguessin, com si fossin demiurgs que generaven mons, on tot era perfecte perquè el plànol i la maqueta eren perfectes. La idea era anar treballant pas a pas amb coses d'una dimensió limitada, però fer-ne moltes, quantes més millors, perquè d'alguna manera aquest model d'intervenció anés permeant la ciutat ràpidament. I per tant, aquestes obres serveixen com a vaselina perquè la gent d'aquests barris que abans hem dit que eren conflictius entenguin que un poder democràtic també està ajudant allà. El nou Departament de Projectes Urbans treballava a un ritme frenètic i la transformació de Barcelona començava a fer-se palpable a tots els districtes. Van aparèixer conceptes com acupuntura urbana o eslògans com exportar el centre a la perifèria. A la pràctica, això es va traduir en la inauguració d'un centenar de places escampades per tota la ciutat i la rehabilitació de velles indústries en desús que es van convertir en nous equipaments pels barris. D'altres es van transformar en parcs urbans, com el de l'Escorxador, el de l'Espanya Industrial, el del Clot o el de la Pegaso. A poc, aquestes petites actuacions van evolucionar cap a operacions més ambicioses, com el projecte del Liceu al Seminari, que pretenia esponjar el barri del Raval, o la transformació de la Via Júlia, que del no-res va passar a convertir-se en un eix urbà de qualitat notable a la perifèria de Barcelona. I mentre tot això passava, a principis de 1984, Oriol Bohigas abandonava el càrrec de delegat dels serveis d'urbanisme per dedicar-se als projectes del seu propi despatx. El substitut va ser el director del Departament de Projectes Urbans, el seu deixeble Josep Antoni Acevillo. Acevillo, una vegada em sembla que va ser el Maragall que el va definir com un buldòzer, és a dir, que és una persona amb una gran capacitat per materialitzar els projectes en marxa i que finalment és la persona que assumeix les responsabilitats, diguéssim, in toto, les responsabilitats arquitectòniques i urbanístiques de l'Ajuntament. Però a l'Ajuntament també hi havia hagut canvis. Al desembre de 1982, Narcís Serra va ser cridat a files i va assumir el càrrec de ministre de Defensa. Qui el va substituir al capdavant del consistori va ser Pasqual Maragall, l'alcalde que capitanejaria la ciutat durant el període més decisiu de la Barcelona moderna, una etapa fonamentada en un projecte ambiciós que s'havia gestat l'any 1979, als despatxos del mateix Ajuntament. El Semenant que em va venir a veure a l'Ajuntament i em va dir vaig a postular-me per presidir el Comitè Olímpic Internacional. Això ens podria donar moltes possibilitats si algun dia Barcelona vol fer els Jocs Olímpics. Era una oportunitat per avançar una sèrie d'inversions que eren necessàries i que en lloc de fer-se en 20 anys es fiquessin en 3 o 4 o 5. Aquest és l'objectiu. La ciutat per si mateixa no tenia la capacitat i els recursos de poder fer totes les inversions que volia i gràcies als Jocs hi ha una conjunció, com deia ara, de totes les administracions amb un sol objectiu. La història és prou coneguda. El 17 d'octubre de 1986, a Lausana, Barcelona va ser nomenada seu olímpica dels Jocs de la 25a Olimpíada. Aparentment, la ciutat havia sabut traslladar la il·lusió del projecte a dues institucions tradicionalment enfrontades, Estat i Generalitat. Però amb la constatació de la victòria, alguns cercles de poder del país i de l'Estat van començar a mirar-se l'operació olímpica amb un cert recel.
complexíssima, delicada, morbosa, i la que és molt difícil entrar-hi, la relació entre la Generalitat i Catalunya, i el territori català, i Barcelona com a capital, i l'àrea metropolitana. És una relació d'amor-odi, de ara som amics, ara som enemics, ara competim, ara jo et copio a tu. Jordi Pujol en concret veia el Pasqual Maragall com un enemic de cara al futur i, per tant, qualsevol cosa que pogués reforçar la figura política d'en Maragall, ell havia d'anar en contra. I, per tant, va posar el fre de mà contínuament. Des del punt de vista del nacionalisme espanyol, jo detectava, diguem en les converses, una certa sensació de dir, ja veràs tu, esto és la que organitzen. Això és molt important, aquí ens la juguem tots i ho estan gestionant el Maragall. El projecte urbanístic que plantejava la candidatura olímpica s'acabaria integrant en l'estratègia de la pròpia ciutat. Un model basat en la política de noves centralitats que des del 1985 s'impulsava des de l'Ajuntament de Barcelona i que pretenia descongestionar el centre històric alhora que regenerava diversos nuclis del traçat urbà. Es van projectar 12 àrees de nova centralitat, 4 de les quals es convertirien en les noves àrees olímpiques: Diagonal, Vall d'Hebron, Montjuïc i Front Marítim. Responen amb un intent d'ampliar el que en diríem ciutat central. Si posem les 4 àrees a les boques d'accés est i oest, nord i sud, estem controlant que el que està al mig d'aquestes 4 àrees és ciutat. El projecte ja havia previst les rondes i, per tant, les rondes com el gran mecanisme per relligar les 4 àrees olímpiques. Era una transformació de Barcelona basat en una intuïció d'on podrien sortir els llocs de treball d'una ciutat que la reconversió industrial havia deixat un 22% d'atur. Aprofitarem tota l'empenta dels Jocs Olímpics per millorar la ciutat, però, esclar, lògicament, posàvem com a prioritari fer els hotels, fer els camps d'esport, fer les rondes, etc. I tot el que més, les places, els parcs, els equipaments culturals, etc., tot això haurà d'esperar al 93. Era muy difícil establecer una conciencia crítica, incluso en el terreno urbanístico. Entre otras cosas porque nos abandonaron bastantes técnicos, porque en esta ciudad empezó a haber mucha obra y empezó a haber muchos encargos. Y todo el mundo tenía una obra olímpica o un encargo olímpica, y no seas crítico con la administración. Per tirar endavant el projecte, es va optar per un model mixt de finançament públic i privat, que a partir d'aleshores seria una constant en el desenvolupament urbanístic de la ciutat. Per supervisar el bon funcionament d'aquesta aliança, el consistori va crear l'IMPU, l'Institut Municipal de Promoció Urbanística. El Servei de Projectes Urbans segueix funcionant com a tal, però s'emporta 4 o 5 persones de projectes urbans per fer l'institut. Aquí, digamos, nos establecemos la facción dura para construir la Barcelona de la Olimpiada y, en nuestro caso, y no solo esto, la Barcelona de la conectividad. I a partir d'aquí va ser entrar i, com un lío monumental, començar a fer projectes, licitar obres i dirigir les obres i participar en tot aquest procés. Cadascú va ser la seva feina. Què vol dir això? Els polítics van ser la seva, doncs molt bé, es va aconseguir la candidatura i després es va fer una planificació i ens van deixar treballar els tècnics, que per mi és fonamental. L'àrea més ambiciosa era la del front marítim, que concentrava el 32% del total de les inversions olímpiques. La peça més emblemàtica de la nova Barcelona s'aixecaria en aquesta zona industrial de més de 100 hectàrees ubicada al barri del Poble Nou. La Vila Olímpica era una zona molt grisa de Barcelona, precisament, perquè hi havia la maquinista terrestre i marítima, hi havia Macosa, que feia vagons de trens, o sigui, hi havia indústria pesanta i que feia boom. I, a més, hi havia un tren que passava al costat de la platja. Era una zona pràcticament irredimible. Barcelona és una ciutat entre 2 rius i, a més està a la muntanya. Per tant, no té espai. Estava creixent donant l'esquena al mar i el futur està en el mar. Havia sigut un territori molt industrial, on tenia les influències i les accions del tren que passava pel mig
i per tant havia quedat com que tenim una part industrial ja fora de servei pràcticament, per tant abandonada pràcticament, tenim una via del tren i teníem una platja totalment desconsiderada. L'objectiu principal era una vella aspiració de la ciutat, conquerir la façana marítima en un espai postindustrial, on a més d'enderrocar tot l'entramat de fàbriques en desús, també s'hauria de cosir i vertebrar un barri nou. Era un projecte que havia estudiat de ben a prop Oriol Bohigas. El Bohigas, quan va deixar de ser delegat d'urbanisme, ell es va centrar bastant en la idea del projecte de Vila Olímpica, que el va tutelar i va construir, el va dirigir. Jo crec que es va intentar, aprofitant la topografia existent, aprofitant, diguem, l'arribada al mar, intentar fer conviure el nou teixit urbà, les noves funcions, el verd, les infraestructures i el mar. Que fos una continuïtat de la ciutat, o sigui, que fos com la continuïtat de l'Eixample, però que les illes tindrien una altra escala. Ya que se construye una villa olímpica, que eso sea de titularidad pública y sean viviendas de protección oficial. Ante la negativa, pues planteamos un 25%. El Maragall al final verbalmente se comprometió i no lo cumplió. L'arquitectura industrial és considerada contaminant, detestable, un passat que s'ha de borrar. És molt criticable el procés que segueix d'expropiació pública per després acabar-ho adjudicant i venent molt barat a operadors privats, sobretot bancs, i fent zero, pràcticament zero habitatge públic, quan hi havia un compromís de fer-ne un cert percentatge. A finals del 1986, poc després d'iniciar-se els enderrocs de les antigues fàbriques, es va crear l'agència pública Vila Olímpica S.A., BOSA, que s'encarregaria de supervisar i completar les expropiacions i els desnonaments del que un dia es va conèixer com la Manchester catalana. Un dels primers entrebancs a què s'hauria d'enfrontar la nova empresa era el del desmantellament de la històrica línia ferroviària Barcelona-Mataró, que discorria paral·lela a la costa. La primera obligació que tenia que fer Vila Olímpica era retirar les vies del tren i, per tant, passar-la per dintre de la ciutat, la qual cosa era una cosa extraordinària, no? La primera línia de ferrocarril de la península s'havia de treure. El tren a la costa li anava fent desvios per anar podent fer els ponts del cinturón, perquè és on el cinturón anava on hi havia el tren. I no va deixar mai de funcionar. Per tant, la línia de Mataró, nosaltres la vam eliminar del front marítim sense que deixés de funcionar el servei de la línia de Mataró. Finalment es va optar per una solució relativament conservadora, que era soterrar les vies, però mantenir l'estació de França. I la Renfe es va encarregar, la Renfe, d'arreglar l'estació, no? Que era el seu emblema, no? I van nomenar un gerent, una persona de fora de l'empresa, nomenat per posar en marxa l'estació, no? Ja tenim la gran estació arreglada, doncs ara la posarem en marxa, no? I me'n recordo que aquest senyor va convocar una reunió amb els representants dels diferents serveis. Quins trens hi vindran, no? I us imagino, nosaltres, Rodalies, nosaltres ja no passem per aquí, no pensem venir. Regionals va dir, però jo tampoc vull venir-hi, perquè portar un tren aquí, perdo mitja hora, 3/4, que vol dir perdo un servei a Tarragona. I el senyor aquell va dir, però que no va haver ningú tren. Els trens hi van anar-hi per decret de la presidència de Renfe. Va dir, ostres, no podem fer el ridícul d'aquesta manera. Però l'operació per soterrar les vies de Renfe no va ser l'únic problema dels enginyers. També s'havia de posar punt i final a les inundacions periòdiques que patia el Poble Nou, amb una nova xarxa de col·lectors que permetria ampliar la zona de platges. En conseqüència, el passeig marítim es va prolongar més d'1 quilòmetre i ben a la vora es va començar a construir el nou port de la ciutat. El port olímpic era un exemple de quan a vegades 1 més 1 sumen 5. Tothom s'hi va abocar, cadascú aportant el millor de lo seu. Un dic, l'onada que li pot arribar, ho diu la fondària que té. És a dir, si tens un dic de 10 metres, amb una zona de fondària de 10 metres poden arribar onades de 10 metres. El primer problema que teníem era que teníem un dic que tenia que ser igual, que imagina't, que el dic principal del Port de Barcelona. Això vol dir un dic de 14 metres d'alçada. Si nosaltres posàvem allà davant un dic de 14 metres d'alçada, jo crec que ens haguéssim fusellat, perquè imagina't la barrera que això hagués suposat. La solució que té el dic, que és fer el dic amb un dic al davant submergit, que no es veu, que és on te trenquen les onades, i aquest dic només la recull. Llavors, de 14 metres, aquest dic en té 6.
I si tu passeges pel passeig marítim sempre veuràs la línia de l'horitzó. En paral·lel, es va tirar endavant el projecte general del front marítim, que va ser obra d'Albert Puigdomènech, Josep Martorell, David McKay i Oriol Bohigas. La construcció dels 2.000 habitatges de la nova Vila Olímpica es va confiar a arquitectes guanyadors de diversos premis FAT, que des de 1958 reconeixien l'avantguarda arquitectònica de l'Estat. Una solució salomònica per satisfer l'arquitectura local. En el seu moment, en la planificació de la Vila Olímpica, es va cometre un error, que és fer-la poco densa. Es va fer com un tros de Sant Cugat a Barcelona. I, per tant, com que té poca densitat, llevat de l'Avinguda Icària, no hi ha botigues. No, és que hi ha aquesta mena de falera de pensar-se que una part d'una ciutat, quan està buida, és que no funciona. Dic, home, funciona pels habitants. Els habitants de la Via Olímpica jo crec que estan encantats de viure a la Via Olímpica. El tipus de disseny del barri, que no tenia cap mena d'unitat formal, que era una mena de poti-poti, de cagarrutes arquitectòniques més o menys creatives, abandonades al talent dels arquitectes que rebien l'encàrrec, estava destinat a un tipus bàsicament de públic que evidentment, per definició, hosti, jo crec que odiava la ciutat. Va haver-hi un dia, un mes abans dels Jocs, que es va obrir la Vila Olímpica perquè la gent la pogués visitar. Tot de cop apareixia una cosa que no existia, és a dir, tot el que anava des de la seva França fins a la Vila Olímpica, abans la gent no sabia ni que existia. Jo hi havia anat perquè professionalment m'hi havia passejat i sé el que hi havia abans. Però, clar, em diu, ostres, què ha passat aquí? A l'altre extrem de la ciutat, l'àrea de la Diagonal havia d'urbanitzar els terrenys propers a la carretera de Collblanc i l'Avinguda Diagonal. Es tractava d'una zona on no s'havien de construir instal·lacions esportives noves, sinó que calia integrar les que ja existien. Per tant, és un projecte bastant de vialitat, d'estructuració de tot aquest territori, que té la característica de ser l'únic lloc supramunicipal dels Jocs Olímpics. Diagonal era el límit entre Hospitalet, Esplugues i Barcelona, que és un lloc que allà trobaràs de tot, des d'assentaments il·legals de venda de peces de cotxe però que eren robades i que allà tenien els xiringuitos per vendre-ho. Clar, fer fora tota aquesta gent era d'anar amb avantguarda urbana, perquè si no és que se't mengen. Aquella va ser la zona amb la que s'hi van esmerçar menys recursos i amb la que hi van haver uns projectes menys... El plantejament va ser el menys ambiciós allà. El projecte constructiu es centrava en l'obertura d'un nou eix longitudinal per a vianants, bicicletes i trànsit rodat. Un segon eix transversal connectava la Diagonal i l'Hospitalet per sota la carretera de Collblanc i la unia amb el Parc Cervantes mitjançant una passarel·la de vianants. El que crec que és més interessant del que vam fer va ser pensar que no s'havia de planejar tota ella com una cosa acabada. I això que avui pot semblar normal, en aquell moment no ho era. O sigui, en aquell moment l'urbanització tendia a acabar-ho tot, saps? I a l'àrea de la Diagonal l'estratègia va ser fer com unes vies i deixar l'altre com terreny expectant, no? Una certa vialitat, una certa estructura que va apareixent, que dona una pauta d'ordre i a partir d'aquí les coses van passant. La ciutat, cada 25-30 anys, sectors així te'ls has de repensar. Amb el bon sentit de la paraula, vol dir que no hagis d'enderrocar i dir no hi ha res, no, però què hi afegim? Vist avui, el que crec que té més valor és haver pogut fer una cosa que fos un traçat geomètric on després hi passessin coses al cap d'uns quants anys diferents, no? Les expectatives d'aquella transformació es van consolidar amb la construcció de nous hotels i edificis d'oficines que acabarien transformant l'àrea de la Diagonal en la porta simbòlica d'entrada a Barcelona. A la vessant nord-est de la ciutat, l'àrea de la Vall d'Hebron era una zona de 37 hectàrees situada al peu de la serra de Collserola i envoltada de turons. La idea de l'organització dels Jocs era la de construir-hi un espai similar al d'un parc, en una zona aïllada i degradada de la perifèria urbana, caracteritzada per un conglomerat d'equipaments sanitaris encaixats entre polígons residencials i barris populars.
em feia un cert respecte, perquè tenia aquesta mena com de bancades desordenades d'alguna part que havia estat utilitzada com a hort, suposo, però sobretot hi havia una enorme vegetació deixada de créixer. Quan jo ho vaig anar a veure, vaig pensar, no farem res, perquè vaig veure que hi havia tanta feina. Tot i així, doncs jo me la vaig mirar per proposar coses, almenys que no quedés per manca d'esforç, no? Però realment veies una distància enorme. El pla director d'Eduard Bru proposava una nova geografia urbana que fluïa per la topografia de la zona i conformava una successió de plataformes on se situaven les diferents instal·lacions esportives i culturals. I jo sóc una entusiasta del projecte d'Eduard Bru. Jo crec que el va plantejar amb una energia, diguem, renovadora de moltes coses, des de la pròpia implantació dels vials, els materials que va començar a introduir, per exemple, paviments de goma. Està fet per unes trames, amb el sentit, diguem, paral·lel al mar són trames geomètriques. Amb el sentit muntanya-mar es mouen en formes de corbes, com l'aigua quan baixa des de la muntanya. I vaig pensar, la geometria dels que baixen, muntanya-mar, té que ser sinuosa, en tant no estan reproduint el moviment de l'aigua. Per això els carrers de baixada de la Vall d'Hebron fan així. El resultat va ser una àrea olímpica amb 4 espais diferenciats. Per una banda, el conjunt esportiu amb el seu pavelló i la resta d'instal·lacions. En segon lloc, el Velòdrom d'Horta, que havia estat la primera instal·lació esportiva construïda per als Jocs Olímpics l'any 1984. En tercer lloc, 500 habitatges destinats a allotjar àrbitres i periodistes i, finalment, la incorporació d'instal·lacions culturals, com la reconstrucció del pavelló de la República Espanyola de l'Exposició de París de 1937 o la instal·lació de diverses escultures. A l'àrea de Montjuïc s'hi van projectar les instal·lacions esportives que compondrien l'anella olímpica. La urbanització d'aquesta àrea havia de completar la remodelació iniciada l'any 1929 amb motiu de l'Exposició Internacional de Barcelona. Però des de 1929 que no s'hi havia fet pràcticament res. Era un parc de 500 hectàrees on hi havia una deixalleria, un barri de barraques i on no hi arribava el metro. El pla director de Montjuïc era molt coercitiu, per entendre'ns. Es deia exactament el que es volia, es definien les vies, es definien els accessos, es definien les posicions, però no es definia l'arquitectura. I llavors es considera que el que s'ha de fer és un concurs per invitació, perquè un concurs obert ens agafava massa temps. I es fa un concurs per invitació que era perfectament legal i es conviden a una sèrie de personalitats que entenem que són punteres amb l'arquitectura. Finalment, l'equip guanyador del concurs va ser l'integrat pels arquitectes Federico Correa, Alfonso Milà, Joan Margarit i Carles Buixader, que van assumir el projecte de l'anella olímpica. Col·laborant colze a colze amb Vittorio Gregotti, també es van encarregar de remodelar el vell estadi, respectant els murs i la traça formal. El nostre projecte tenia una gran virtut, vist des d'ara, que és el respecte per l'estadi antic. Deixar la corona de la façana de l'antic estadi del 36, mantenir la façana impol·luta i després aguantar aquella façana com un tel de ceba i a dins excavar 15 metres més cap avall per fer l'estadi per dins. La resta de peces del trencaclosques de l'anella olímpica van ser completades per l'arquitecte japonès Arata Isozaki, que es va encarregar de projectar el Palau Sant Jordi. Ricardo Bofill ho va fer de l'edifici de l'INEF i les piscines Picornell van ser remodelades per un equip format pels arquitectes Moisés Gallego i Frank Fernández. Jo crec que les bases per guanyar van ser mantenir l'antic estadi i després la flexibilitat amb la solució. Podies encarregar l'INEF amb un, el Palau d'Esports amb un altre, l'estadi amb un altre, l'anell amb un altre, és a dir, donava un joc que els altres projectes que es van presentar no el donava, aquest joc. Però l'àrea olímpica de Montjuïc també va ser l'escenari d'una polèmica significativa. En la imatge final del conjunt hi va aparèixer un element inesperat. Inicialment, l'equip de Correa, Milà, Margarit i Buixader
havia projectat aixecar-hi un monòlit commemoratiu dels Jocs per fer de contrapès a l'estadi. Però les obres avançaven i el 1989 el monument encara no s'havia construït. L'Ajuntament de Barcelona havia parlat amb en Calatrava perquè fes la torre de comunicacions de Collserola. El concurs va ser públic, es van presentar diferents ofertes i el Tribunal Internacional no va escollir el projecte de Calatrava. I l'Ajuntament de Barcelona, o Pasqual Maragall en concret, va dir: no et preocupis, tindràs la teva escultura a l'anella olímpica. La Torre de Calatrava és una primera expressió, o és una expressió dels desacords entre el públic i el privat, entre Bohigas i el postbohiguisme, que és el món a Sevilla, i, sobretot, és una primera expressió del rebuig que pot generar una obra d'arquitectura icònica, deguda en aquest cas a un dels més preclars defensors de l'arquitectura icònica com és Santiago Calatrava. És que és absurd posar una antena en allà, quan resulta que 2 passos més enllà vostè tu passes... L'antena, el problema que tenia que havia de ser alta, però escolta, vés a damunt del castell i la poses d'1 metro i ja està, ja tens la mateixa alçada. És que no s'aguantava per enlloc. El salt tecnològic que suposaven els Jocs va ser un repte per a la candidatura de Barcelona. La ciutat havia d'aprofitar l'esdeveniment olímpic com a posada a punt dels nous sistemes de telecomunicacions. La part més important que tenia com a debilitat el projecte de Barcelona era la capacitat per poder encaminar les senyals de televisió a la resta del món. Amb els rànquings de ciutats ben telecomunicades no estava Barcelona de les primeres, ni molt menys. I era l'oportunitat de fer-ho. Prèviament a l'adjudicació dels Jocs, l'Ajuntament havia signat convenis amb sectors industrials interessats perquè col·laboressin en la investigació de les noves tecnologies a través del projecte BIT 92, que volia demostrar al COI que Barcelona es trobava en condicions de garantir les comunicacions i els serveis informàtics. I hi havia una peça clau per articular tot aquest desplegament. La torre de telecomunicacions de Collserola era un element totalment imprescindible. Servia de punt de nus i de convergència de comunicacions en fibra òptica que es bellugaven a l'entorn de l'àrea metropolitana de Barcelona. És un projecte en aquell moment molt audaciós, molt interessant, perquè l'emplaçament era molt difícil, al mig de la muntanya, i vam fer una destrossa a la muntanya. Per tant, l'arquitecte Foster i l'enginyer espanyol que el va ajudar amb això van ser capaços de projectar un element que em sembla que té 2,5 metres només. Abans que hi hagués una torre estava planíssim d'antenes, hi havia centenars d'antenes. I la torre de Collserola en aquell moment era un signe, diguem-ne, d'això, de posar ordre a la muntanya. Avui dia, si tinguéssim que fer l'Olimpiada, probablement no la necessitaríem, de torre, amb els sistemes de repetició. Però en aquell moment era sí o sí havies de fer això, perquè si no, no podies assegurar el sistema, les imatges. El talent de les persones que van treballar amb aquestes noves tecnologies, que jo crec que ha estat part d'aquest desenvolupament que ha tingut després Barcelona com a hub tecnològic i com a desenvolupament, com per exemple tot el que és el 22 Arroba i totes aquestes coses que han estat sortint. Més enllà dels 288 metres de la Torre de Collserola, les necessitats tecnològiques també van servir per reforçar el sistema d'antenes, la construcció de diverses centrals telefòniques especialitzades o la instal·lació de 40 quilòmetres de fibra òptica per tota la ciutat. Aprofitant la construcció de les rondes, donar el màxim de servei i, per tant, de construir, planificar i després construir uns túnels de serveis en què no només hi havia la fibra òptica, l'energia, l'aigua, les senyals, per tant, de sensors, les senyals de control per accionar. L'últim gran projecte de la Barcelona Olímpica havia de possibilitar la interconnexió eficaç i veloç entre les 4 àrees. Ara bé, analitzant la xarxa viària de la ciutat als anys 80, això semblava poc més que una quimera. Des dels anys del desarrollismo, el parc de vehicles a Barcelona no havia parat d'augmentar fins a assolir nivells preocupants i difícils de gestionar. No era una Barcelona feta de carrers plàcids, amb cotxes que d'una manera elegant ocupaven l'espai, ni molt menys. El tràfic als 70 era un tràfic esgotador, molt dens, problemàtic. Entramos a la ciudad por Meridiana o por Diagonal y y acabamos en la calle Aragón, pobre calle Aragón.
al carrer Aragó hi havia alguna així, com si recordo malament, 130.000 cotxes per dia. És una autopista al mig de la ciutat. Per travessar Barcelona, per el carrer València, pel carrer Mallorca, etc., es trigava, doncs, depèn del tràfic i depèn de l'hora i del dia, però podia ser entre 1 i 2 hores. El cotxe tenia que ser racionalitzat, perquè el cotxe estava per tot arreu. Els aparcaments, un espai lliure era un aparcament, aquí davant, allà, el que sigui. Per tant, totes aquestes eren mesures importants. Els cinturons de ronda de Barcelona havien estat projectats als anys 70. Els primers trams s'havien començat a construir aleshores, però la crisi del petroli i la pressió veïnal havien aturat les obres indefinidament. Les futures rondes havien de servir per a descongestionar el trànsit a dins de la ciutat mitjançant una circunvalació de 36 quilòmetres que connectés els eixos nord i sud de Barcelona. Les expropiacions ja estaven fixades. El que canvia és la secció de la ronda, és a dir, que una part sigui deprimida, per tant via ràpida, però que al mateix temps hi hagi moltes vies laterals que permetin creuar fàcilment, o les plataformes que serveixen de nexe entre distintes unitats de barris, doncs aquest és el canvi important. No hi ha rondes si no hi ha calçades laterals, perquè la calçada lateral és el que permet que el tràfic local no aturi les rondes, no col·lapsi les rondes. Per a la construcció de les rondes, l'Ajuntament va signar convenis amb la Generalitat, que va encarregar-se del segon cinturó o ronda de dalt, i amb el Ministeri d'Obres Públiques i Urbanisme, el MOPU, que va fer el mateix amb el primer cinturó o ronda litoral. Malgrat que el MOPU va començar a treballar-hi a l'abril de 1988, l'estructura dual que plantejava la futura ronda va provocar diversos estira i arronses entre l'Ajuntament i el govern de l'Estat. Cuando nosotros decíamos, no, es que la acera aquí no puede ser de 2 metros, tiene que ser de 7 metros porque la casa la tenim més lluny. I la ciutat deia, a mí no me hagas hacer aceras de 7 metros, que yo soy la Dirección General de Carreteras. Per tant, jo crec que el Ministeri en un moment determinat va dir, nosaltres aquesta obra no la sabrem fer. Amb el nostre sistema de fer obres no la podrem fer. I el Ministeri va dir que féssim nosaltres la ronda litoral, que ens hi posaven els diners i punto. I això va ser una de les claus de l'èxit, perquè nosaltres ho teníem que coordinar, com et deia abans, amb el ferrocarril, amb els col·lectors, amb el port, amb tot, i clar, això ho tenia que fer una sola administració. Finalment, l'INPU va assumir les obres de la futura ronda litoral. Estructuralment, la nova via tenia 2 carrils en cada sentit, més 3 laterals en superfície, i estava dissenyada per suportar una capacitat màxima de 90.000 vehicles diaris. Es va concebre com a via de distribució del trànsit especialitzat, bàsicament de la zona franca, el port, el Poblenou i el sistema de platges. I des del primer moment hi va haver crítiques al fet que la calçada central només tingués 2 carrils per sentit. Home, si no hi ha ni previstos carrils especials per arribar... Quan hi ha un accident, el drama és per com pot arribar l'ambulància. Per Déu, no pots tenir 2 carrils en una ronda, n'has de tenir 4 com a mínim, perquè n'hi ha d'haver un que ha de ser d'emergència. La ronda litoral no es podia fer d'altra manera de la que es va fer, perquè acabava al Morrot, que és un lloc molt difícil, està molt estret, a sota hi ha els terminals de contenidors, en fi. I la ronda litoral tenia un 2+2 justet. El que no podíem fer era fer un 3+3 que acabés amb un 2+2 perquè les cues haguessin sigut des del primer dia de la inauguració. Però clar, aquí entrem ja en un altre debat, que és si la quantitat de carrils que té que tenir una via semiràpida d'aquest ordre ha de ser infinita. Ells, els defensors de la contenció, sempre deien a Japó s'han fet experiments amb vies d'aquesta mena amb 12 carrils i també s'han saturat. Per què? Perquè la demanda de l'automòbil és infinita. Com més n'hi ha, més espai, més surten. Jo crec que la ronda litoral ha funcionat bé, ha funcionat amb la previsió de tràfic que es va dir des del primer moment i, com sempre he dit, s'embussa a la mateixa hora que totes les rondes de totes les ciutats europees i del món. A l'altra punta de la ciutat, al peu de la Serra de Collserola, la Ronda de Dalt també es va plantejar com una via transversal que canalitzava i distribuïa el trànsit urbà i interurbà. Però aquesta tenia una secció de 3 carrils en cada sentit, més 2 carrils laterals semaforitzats. En total, hauria de suportar una capacitat màxima de 140.000 vehicles diaris, i la seva construcció no es preveia gens senzilla. La Ronda de Dalt
òbviament era una via que trinxava la muntanya. I si la baixaves, trinxava els barris. Si entraves en els barris, allà te trobaves els barris més combatius de Barcelona, que eren els Verduns, les Guineuetes, etc. Però clar, conforme anaves cap avall, tenies que trinxar-te el monestir de Pedralbes, tenies que passar per sobre dels edificis de persones molt importants de Barcelona i, per tant, tot això feia que fos una obra endemoniada i molt complicada. Cuando se presentan las máquinas en Canielles, en los barrios, lo primero que vemos es que esto va a rompernos los barrios permanentes a ras, que es un peligro, que atravesar esto va a ser imposible y tal. Entonces, el primer planteamiento que se hace es deprimida. Y luego, en la segunda cuestión decimos, bueno, pero deprimida no lo soluciona todo, soluciona la posibilidad de puentes, de conectar a los barrios y tal, pero el tema de la polución acústica, de la polución atmosfèrica. En la immensa majoria dels casos va prescindir de fer planejament urbanístic i es va passar directament des del Pla General Metropolità al projecte executiu. Feies un dibuix en paper i sortia per fer l'obra immediatament. Per tant, era una cosa extraordinària, una velocitat, una activitat trepidant. Fer les coses molt de pressa no significa que no tinguis que pensar, has de pensar molt de pressa també. La Ronda de Dalt no es un sistema especializado segregado que es ausente de lo que pasa en superficie con la ciudad que atraviesa. Esta es la gran aportación de la Ronda de Dalt, que es dual, que es una vía especializada clásica de ingeniería, dibujada y diseñada y construida en clave arquitectónica. Y lo que no puede ser es cubrirla para convertir aquello en un sistema peligroso de túneles, en donde la gestión del túnel ya veremos quién se hace cargo. Cobrir les rondes, en segons quins contextes, és una necessitat higiènica, quasi, perquè són unes condicions insofribles. Però una altra cosa és que s'hagin de fer túnels, o sigui, els túnels el que fan és segreguen, deixen unes ferides enormes a la ciutat. Els cotxes són els que han de marxar. Fer túnels a la ciutat és un tema que sembla que sigui una cosa facilíssima, però té uns problemes de seguretat molt importants i, per tant, cal fer-los quan toca, però no cal fer-los on no toca, on no és tan necessari. Les obres de les rondes van tenir un cost que el 2020 equivaldria a 1.480 milions d'euros. Amb l'existència d'aquests nous cinturons viaris, la capacitat d'accés de cotxes a Barcelona va passar de 590.000 vehicles diaris a 900.000. Tanmateix, es va reduir entre un 15 i un 20% la circulació pels carrers de l'Eixample i el centre de la ciutat. Es van inaugurar a finals d'abril del 1992, però per completar-les faltava el punt més calent de tots. En el nus de la Trinitat sí que hi havia molts problemes, perquè allò està al mig del congost, pel que tradicionalment han vingut totes les infraestructures viàries de trens o de carreteres cap al centre de Barcelona. Per tant, el subsòl ja estava complicat. És a dir, no només era una obra de superfície, que com a tal ja era molt complexa, perquè hi ha molts viaductes, hi ha molts creuaments, etc., sinó que, a més, ja tenies el subsòl ja trinxat d'alguna manera. El nus de la Trinitat es va concebre com una estructura vial de gran capacitat, el punt de trobada entre les dues rondes i altres sistemes viaris de la ciutat, en una zona envoltada de barris populars històricament poc considerats per l'urbanisme. La complexitat del traçat es va traduir en un projecte amb superposició d'estructures, vials a diferents alçades, túnels de fins a 15 metres de desnivell y un parc urbà de 7 hectáreas. La llave de la ciudad donde confluyen todas las autopistas, es decir, Badalona, Francia y el propio litoral Ronda de Dalt, que son 4 directrices, es mejor que puedan tener, digamos, una forma canónica, que es la forma del círculo de 400 metros de diámetro. La prolongación de la línea de metro y los accesos al metro de un modo por encima, digamos, del sistema viario. I tota la complexitat del nus de la Trinitat està ple de sentit comú i molt senzill, perquè en infraestructures com la vida, quan els problemes són complicats, la solució ha de ser simple. I fer el que no es veu, a sota hi passa l'AVE i passen els ferrocarrils, i allà es tenien que fer una mica el que havíem après a fer a baix, es tenia que anar fent també movent el tren per poder fer els pilars que aguanten l'estructura.
allò va ser una barbaritat. També hem de dir que fins molt final no estava clar que es poguessin tancar. És a dir, el fet de tenir-les tancades per la inauguració dels Jocs va ser... No és perquè s'inauguressin el dia abans, que em sembla que no sé si va ser un mes o dos abans, però realment hi van haver dubtes fins molt poc abans que es tancarien a temps. En el projecte del Nus de la Trinitat, l'objectiu final va ser el d'ordenar, urbanitzar i dotar de contingut públic els espais lliures resultants de la seva construcció. Amb aquesta operació, es completava l'anell viari de la ciutat només 2 mesos abans de la inauguració dels Jocs. Entre 1976 i 1992, Barcelona va viure una de les transformacions urbanístiques més espectaculars d'Europa. L'impuls dels Jocs Olímpics també va servir per renovar altres sectors de la ciutat, com la plaça de les Glòries, o per crear infraestructures culturals com el MNAC, el MACBA, l'Auditori o el Teatre Nacional de Catalunya. Al llarg de tots aquests anys, arquitectes i enginyers de primera fila van convertir Barcelona en un aparador urbanístic de referència internacional. El gran èxit que es va per poder portar a terme tota aquesta actuació va ser que tant els enginyers com els arquitectes vam aprendre a conviure plegats. Per tant, nosaltres arquitectes vam aprendre dels enginyers i els enginyers van aprendre també de nosaltres. Nosaltres, els urbanistes i els arquitectes, tenim l'obligació de portar idees pel progrés i que la societat avanci. És la nostra obligació. Però aquestes idees les ha d'entendre la gent i les ha de participar. L'operació olímpica s'ha fet un endeutament molt limitat i, en canvi, tot el després s'ha fet un endeutament bestial. És a dir, ens vam tornar nous rics. I quan ens van nous rics ens vam tornar bojos i ara ho estem patint. El problema d'un model com el de Barcelona és que té sentit si és capaç d'autocriticar-se, d'evolucionar, d'actualitzar-se. Jo diria que el problema a partir dels Jocs Olímpics està la dificultat de replantejar el model Barcelona. I en aquella època sabies que si els Jocs eren un èxit, hi hauria una pressió econòmica sobre la ciutat que requeria mesures que teòricament els que llavors es deia que eren d'esquerres haurien d'haver tingut en compte i s'ha fet tot el contrari. El tema de la vivenda no tenia en aquell moment la gravetat tremenda que té aquest. Havien de ser bons ciutadans, havien d'entendre la solidaritat, el que diríem ara la sostenibilitat, el multiculturalisme i aquesta mena de merdes que el que fan bàsicament és donar una injecció de legitimitat moral al que no són més que simples operacions immobiliàries. Curiosament, és una ciutat molt més conservadora. I aquest conservadorisme d'arrel és terrorífic per la ciutat. Perquè jo crec que la ciutat, igual que les persones, igual que hem d'estar molt atents als canvis, diguem-ne, perquè vagin cap on nosaltres volem. Barcelona, durant molt de temps, era un referent, perquè es feien les coses molt ben fetes, amb molta cura dels detalls. Els que hem tingut el privilegi de treballar aquí a Barcelona hem après d'això. Barcelona està arribant a un límit. Tenim que començar a pensar en com fem d'atractiu que la gent es pugui quedar als seus llocs d'origen. El futuro dependerá de nosotros, de que las nuevas formas de organización, las nuevas conciencias se unan y se enfrenten a los poderes de unas minorías que están ahí siempre peleando por lo suyo. Això és el que ens convé. És a dir, una ciutadania activa que et digui, escolti'm, això no funciona, perquè això és un regal. Tenim moltes pèrdues. Aquestes pèrdues ens saben greu. Ara, no tan greu per no comprendre que el món està fet de pèrdues i la història està feta de pèrdues. I, per tant, pot haver-hi un noi o una noia de Barcelona d'ara que diu per què m'explica aquest? S'ha de recuperar un esperit de ciutat. I aleshores a mi em cau una certa pressió i no sé si serà mai com la ciutat havia sigut. I per altra banda no sé ben bé què fa aquesta ciutat de comerç, que no hem acabat de trobar cap solució i potser sí que no hem trobat alguna allà quan serà massa tard.